Pues som-hi. Benvinguts a tots i a totes a la reunió prèvia del campus del Tor 3 de Tortosa del 2024. Vale? Intentarem fer una reunió a mode resum, vale? Una reunió el més útil possible de cara a les famílies, en aquest cas, més que de cara als nens. Per tant, tots els detalls que puguem donar o tota la informació és una mica aquella informació útil prèvia al campus. Vale? Al final, després, i veig que hi ha moltíssima gent repetidora i ja ho sabeu, tot el que passi al campus allà sempre va bé, tenim una grandíssima experiència. Aquesta reunió és més aviat per fer-vos 5 cèntims de què volem allà, però sobretot com podem anar ben preparats aquella setmana. Vale? Jo sóc el Didac Arredondo, seré el director per 7è any del campus. Ens acompanyen a la reunió l'Alexia i l'Albert Vilallonga, que estan els sotsdirectors. I abans de res, volia agrair al màxim primer l'assistència a la reunió, vale? Tot i que segur que molts us la sabeu ja de memòria. Us volíem agrair al màxim també que hàgiu apuntat els vostres nens i nenes al campus. El que estem vivint ara a nivell de bàsquet és que hi ha moltíssima competència, tothom té campus, hi ha molta varietat per apuntar els nostres fills i filles i que una vegada més els haguem apuntat al campus de la Fundació i al Tor 3 ens omple d'alegria. Aquest any som 250 nens i nenes, és una autèntica barbaritat. Vale? Hi ha moltíssims repetidors i al final és una notícia i una informació que ens fa especialment feliços perquè que hi hagi repetidors, normalment, a simple vista, és que estem fent les coses bé, tant l'equip de la Fundació com els propis nens i nenes. I per aquests 250 nens i nenes tenim un equipàs de monitors que ojalà poguessin estar aquí, però només donem la cara als directors. Vale? Tenim 21 monitors i monitores, tenim fisio, tenim 3 directors i un grup de la Fundació, vale? Que tot i que no està en aquesta reunió perquè hem de parlar de la nostra setmana només, ens recolza cada dia. Vale? Com us he dit, intentarem fer una mica de resum. Vale? Tocarem aquests punts. La presentació de la direcció del campus ja l'hem fet una mica, vale? Amb l'Alexia, l'Albert i un servidor. Parlarem de les instal·lacions, que és un punt superimportant del que és aquesta setmana. Us parlarem dins de la setmana de campus, què és un dia de campus, i farem una mica d'incís en 3 dies, que és el primer dia perquè tingueu informació de com arribar, l'últim dia perquè tingueu informació de l'últim entreno i de com podem anar a buscar els nostres nens i nenes, i l'únic dia que sortim del seminari, que és Port Aventura. I també us farem una mica 5 cèntims d'allò de les coses logístiques que fem. Material, vale? És una de les coses més útils que fem a aquesta reunió, una mica repassar què no ens podem deixar per tenir una setmana absolutament normal allà a Tortosa. Els autocars de cara a enllestir la logística de l'últim dia, i farem al final una mica de dubtes i preguntes. Vale? El que farem amb l'Alexia és que les preguntes que us vagin sorgint, en comptes de parar la reunió, les anirem posant al xat. Vale? Quan veieu que passem de tema, les anem posant al xat i les intentem contestar al final de la reunió. Vale? Intentem que siguin preguntes útils per tothom i segur que quan acabi els dubtes i preguntes marxem preparats de la reunió. Seminari de Tortosa. Per mi volíem començar per aquest punt, perquè és un punt fonamental. Jo m'encanta parlar d'això perquè quan parles amb gent que no entén que no ha vingut mai o que no entén de campus, sembla que està una setmana sencera a una ubicació. Home, intentem silenciar, que hi ha un gos que el tenim animat.
quan parles amb gent de fora, pot pensar que una ubicació una setmana es pot fer petit, però la veritat és que el seminari a Tortosa és una autèntica passada. Tenim de tot i per això durant els anys se'ns han anat obrint finestres per poder sortir a fer activitats i tal, però és que l'experiència ens porta a que on millor s'ho passen els nens és el seminari. És un seminari superben equipat. Això, no sortim en tota la setmana només per anar al Port Aventura, que després parlarem 5 cèntims. És una residència durant l'any, vale? És un col·legi, és una escola residència durant l'any, per tant està totalment equipat amb moltíssimes habitacions i un benestar increïble. Té 2 menjadors, aquest any haurem d'utilitzar 2 menjadors perquè som 250 nens i nenes. La piscina és molt, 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 molt gran. Vale? Aquest any, després ho expliquem també, dividim i no anirem els 250 nens i nenes a la mateixa hora a la piscina, però la veritat és que l'any passat vam fer un campus de 200 i vam estar sense apretar-nos. Les pistes, veieu un parell a la foto, cada vegada estan més preparades. Al final també el seminari, quan veu que anem cada any i que cada any som més i que cada vegada el campus agafa més impacte, estan invertint molt en el que és la preparació de les pistes. Totes són exteriors, però la veritat és que des dels últims 2 anys que han començat a invertir en pistes, són pistes de molt bona qualitat. Tenim sala de fisio, espais de lleure. És un seminari absolutament preparat per estar una setmana allà i la veritat és que per anys, molts anys que anem, mai ens falta de res. Anem a l'important per nosaltres. El que és un dia de campus. Com us he dit, us parlo d'un dia normal de campus i després farem un incís pel dia de Port Aventura, pel primer dia i per l'últim dia, vale? Que són els dies que tenen excepcions. Un dia normal de campus. A les 8:30 comencem a llevar els nens. Vale? A l'inici de setmana es lleven en un minut i mig, i sí que és cert que quan passa la setmana i comencen a estar cansats, doncs costa una mica més, però tenim aquella mitja hora de marge, una mica amb música i animats per llevar-nos fins a les 9. A les 9 arribem al menjador per esmorzar. Esmorzem amb 2 menjadors aquest any i a les 10 hi ha la primera excepció d'aquest any, vale? A les 10 hi ha dos accions. Una, els que van a entrenar, vale? La meitat del campus a les 10 anirà a entrenar i faran un entreno de 10 a 11:30. L'altra meitat del campus, de 10 a 11:30, farà la primera finestra de piscina. Vale? I després canviarem. A les 12 els que han entrenat aniran a la piscina i els que han estat a la piscina de 10 a 11:30 passaran a la franja d'entrenament. Vale? El grup d'entrenament, que és una que després surt molt a les preguntes, intentem respectar el nivell d'entreno que tenen els nens i nenes. Vale? Pensem, també per l'experiència ens ha donat això, que l'important al campus, la franja d'entrenos, no és tant que vagi amb el seu millor amic o millor amiga, que té un munt d'espais per anar amb ell, sinó que intentem, en els 4 entrenos que hi ha abans de jugar finals i abans d'arribar a la recta final del campus, creiem que el millor és que puguin entrenar amb un equip que s'assembli al seu nivell i que l'entrenador pugui exprimir al màxim els recursos que té per poder fer millorar en una setmana els nostres nens i nenes. Vale? Evidentment, intentem respectar al màxim. Si hi ha 2 nens del mateix equip que són d'un nivell semblant, doncs estaran al mateix equip segur. Vale? Però la idea no és que l'entreno sigui l'estona de fer amics. L'entreno és entreno i li hem de donar la importància i l'exigència que això té pel campus. Vale? La piscina, en canvi, és oposat. Vull dir, és absolutament anar amb qui nosaltres volem, anar amb el meu amic, anar a conèixer gent, vale? I un espai absolut d'oci i lleure. Quan acabi la segona franja de piscina o entrenament, anem a dinar a la 1:30, vale? Tornem a anar als 2 menjadors, 1:30, a les 3 tenim descans, una mica semblant a allò que us explicava
de l'hora de llevar-nos els primers dies costa que descansin, costa que estiguin al seu llit, però a mesura que avança la setmana és una part fonamental del campus per poder-ho disfrutar al màxim. A les 4 tenim activitats de lleure organitzades pels nostres monitors i monitores. Són activitats grupals, la majoria competitives, amb una setmana on l'activitat de lleure té un factor diferencial. És un factor superimportant per nosaltres, almenys els que treballem al Tor 3. No només volem que sigui una setmana de bàsquet, sinó que el factor lleure per nosaltres és fonamental. Per això us deia que l'hora d'entrenament és l'hora d'entrenament, però ens agrada respectar molt que l'hora de lleure sigui l'hora de lleure, i passar-nos-ho bé fora del bàsquet també és importantíssim per nosaltres. A les 5 el seminari ens dona de berenar i a les 5 i mitja comencem les competicions. Sens dubte, és un dels espais que més els agrada als nens i nenes i per molt que ens intentem inventar competicions cada any, la competició de 3x3 i de 5x5 són innegociables per ells. Són competicions transversals, és a dir, no és cada dia una competició, sinó que cada dia competim a forma de lligueta per arribar competint amb el teu equip fins al final de setmana. La veritat és que l'Albert Vinyallonga, que s'encarrega de les competicions, fa una feina increïble i és un espai que uneix molt als equips i uneix molt als nens i nenes. A les 7 anem a la piscina, una altra vegada, la segona vegada, perquè la veritat és que a Tortosa fa molta calor i crec que som uns privilegiats de poder tenir 2 espais de piscina al dia. Fins a les 8 i mitja, que sopem. Llavors sopem 8 i mitja i a les 10 comença el joc de nit. Hi ha jocs de nit que són més de gincames, hi ha dies que el joc de nit és acabar una franja de 3x3. Anem alternant entre situacions de lleure i situacions esportives, perquè la veritat és que jugar el 5x5 a la nit o jugar el 3x3 a la nit també els agrada molt i ho anem movent perquè puguin tenir una miqueta de tot. Anem a les excepcions. Dimarts anem a Port Aventura. Com us he dit, és l'únic dia que sortim del centre. I una mica per explicar-vos com ens organitzem, ells es separen per grups de lleure. Dins d'un grup de lleure, que són unes 15 persones, tindran un monitor responsable. El monitor responsable no és perquè els persegueixi durant tot el parc del dia, però és un monitor responsable que s'encarrega d'on estan i de fer una quedada al dia per poder tenir un control. Hi ha un control absolut a nivell de mòbils. El monitor està en contacte tota l'estona amb els nens, sap on estan, el que no fa és perseguir-los. No deixem anar els nens sols. Els nens han de respectar el seu grup i el dia abans es fan un planning amb l'entrenador de més o menys quines són les atraccions que volen anar i què volen fer per tenir una optimització màxima del dia. Llavors, el que sí que fem és una quedada per dinar, així també a meitat del dia tenim un control que estiguin tots, quedem per dinar, després fan la segona franja una altra vegada lliure amb control de mòbil del monitor i després quedem tots per marxar a l'autocar. Marxem a primera hora i sortim del Port Aventura a 6 i mitja, 7, apurant al màxim per arribar per l'hora de sopar al seminari. Una de les coses guapes que té aquell dia és que no només enfoquem el Port Aventura per les màximes atraccions, sinó que fem una gincama amb els nens, que la veritat és que els agrada molt. Fem una gincama amb els nens que ens ajuda a tenir una mica més d'una gincama fotogràfica. Ens ajuda a tenir una mica més de control i sobretot ens anima a socialitzar amb la gent i a poder passar un dia que no sigui només de Dragon Khan. Més excepcions. Anem al dia 1, per si heu d'apuntar alguna cosa. El primer dia. Aquí sí que és una mica informació més logística. Obrirem les portes del seminari a les 5. Per tant, allò d'entre 5, 5 i mitja, màxim a les 6, hauríem d'anar arribant les famílies que no contractin l'autocar. Després parlem de l'autocar. Llavors, una vegada arribem allà, és molt fàcil, és tot molt visual. Posarem paradetes amb l'edat dels nens i nenes.
amb l'any de naixement dels nens i nenes. Llavors, el primer que hem de fer allà amb la família o els nens sols, perquè, com hem dit durant tota la reunió, són repetidors i ja sabem com va, és anar a la finestra de la seva generació. Jo soc del 2008. Vaig al 2008, dic el meu nom, em tatxen com a assistència. Si no tinc medicaments ni res que donar a l'afició, ja puc entrar al seminari. Ja ho tenim. Ens despedim dels papes i mames i entrem al seminari. Si tenim algun medicament, alguna intolerància, alguna que hem de comentar amb l'afició tindrà una altra paradeta, llavors anem a l'assistència, passem per l'afició per explicar el que tenim, el que hem de guardar i després entrem al seminari. I a l'autocar, una mica igual. L'autocar sortirà, ja ho veureu a la diapo de després, entre les 2 i les 3, rebreu un mail per això, i han de portar preparats els nens i nenes, si tenen medicaments o no, anar una vegada arribem allà, anar a la finestra de l'afició. I l'últim dia, també, perquè us apunteu hores. L'últim dia, els nens farem un entrenament d'exhibició a les 10, de 10 a 11 i mitja, i a les 10 i quart, 10 i mitja, ja us avisarem, obrim les portes. Llavors, els papes i mames, i germans i familiars, entrareu al seminari, ens veureu a tothom com estan entrenant, es faran els concentrats perquè els veieu bé, us explicarem a quines pistes els tenim perquè pugueu entrar a mirar una miqueta tot. A les 11 i mitja ells plegaran l'entreu, aniran a la dutxa, jo em quedaré amb vosaltres i farem una reunió petita de com ha anat la setmana, de lo contents que estem de com ha anat la setmana, estem convençuts, i a partir de les 12 els donarem els nostres informes i podran començar a marxar. Els que teniu autocar, després ho expliquem, a les 12 i mitja sortirà autocar. Famílies que aneu a buscar els vostres nens i nenes, a partir de les 12 ja podem marxar, tot i que per experiència us dic que us costarà arrencar-los d'allà una miqueta. Vinga, seguim. Material necessari. Us hem posat una llista, però nosaltres ens quedarem sobretot amb els 2 últims punts, que són els que m'agradaria fer incís. Crema solar és vital. A Tortosa fa molt de sol i més de tercera setmana de juliol. Després, el clàssic de final d'aquí, no tenim nens petits, sinó que a partir de preinfantil hi ha el clàssic de les colònies, roba interior, repel·lent de mosquits, calçat de bany, perquè hi ha piscina, ja ho hem dit, mudes d'esport, que portin moltes, perquè hi ha moltes activitats i, a més, quan sues és difícil tornar a posar-se la mateixa roba. Tovalloles, sandals, xancletes, calçat d'esport, importantíssim, estris d'higiene personal per les dutxes de cada dia ens dutxem. I vaig als últims 2, que són els importants per nosaltres. Anem al tema de diners. Els diners. Podeu donar els diners que vulguin als nens. Jo us dic el que aconsellem nosaltres i en quines franges s'ho poden gastar. Els diners només es poden gastar a la piscina, perquè hi ha bar, i aquí tenen un tope, que com sempre anem a la piscina abans de dinar o abans de sopar, només poden fer una cosa per menjar i una cosa per beure, no els hi deixem que mengin moltes guarrades, perquè si no després a l'hora del menjador no menjarien. Per les màquines que hi ha al seminari, comprar aigua amb ampolla, igual alguna pasta abans d'anar a la piscina que ens pilla la màquina, però també tenen tope. No deixem anar a totes les hores a les màquines, sinó que deixem abans de la piscina i una miqueta abans de dormir per si algú vol aigua. El tope és aquest. Per tant, la quantitat de diners us aconsello que no sigui molt elevada perquè no té sentit. Una altra franja on poden gastar diners és el dia de Port Aventura. Tot i que des del seminari els hi donem pícnic de berenar, pícnic de dinar i ja haurem esmorzat al seminari, tot i que els menjars fonamentals els donem nosaltres, sí que els deixem que facin
un refresc a mitja tarda o una pasta a mig matí, això sí que podríem. Llavors, una mica és que ho parleu a casa i decidiu quants diners voleu deixar només per aquestes finestres. I l'altra importantíssima és el tema del mòbil. És un tema molt seriós, ja ho sabeu tots en els últims anys. Com a campus hem de trobar l'equilibri, no ens podem fer els cecs, vull dir, hem de trobar l'equilibri entre què és un campus i que volem que deixin el mòbil i que socialitzin el màxim possible, però també hem de ser conscients, igual que a les escoles i igual que a tots els àmbits de la vida, de que avui dia la societat és fonamental i que és un estri, desgraciadament, que està tornant necessari per nosaltres. Llavors, nosaltres guardarem els seus mòbils. Això, per començar, no és obligatori que portin. Si alguna família decideix que és millor que el nen no porti mòbil, doncs el nen que no porti mòbil. Pels que portin, el guardarem nosaltres. Els espais que nosaltres els donarem és a la nit, a la nit, 15 a 20 minuts, perquè una vegada al llit, després de la dutxa, puguin parlar amb el seu amic, parlar amb el seu papa, amb la seva mama, amb la seva nòvia, amb qui vulguin, descansant al llit, i negociarem amb ells el tema dels migdies, en funció de com es portin, de la velocitat que portin durant el dia, de lo responsables que siguin, també podem deixar un espai al migdia perquè l'utilitzin. Però ja us dic, els mòbils estan a les habitacions dels monitors, etiquetats cada mòbil amb el nom de cada nen i anem jugant una mica amb això de la responsabilitat. Llavors, sí que us demano una cosa, el nostre control serà exhaustiu amb el mòbil perquè pensem que és un estri que es pot fer servir malament, però si vosaltres denoteu algun mal ús del vostre fill o filla, una mica que ens ajudeu a això, dient-li a ell, dient-nos-ho a nosaltres, i que entre tots puguem fer servir el mòbil per a alguna cosa útil i per a alguna cosa que estigui bé. Fora d'això, hi haurà un dia dimecres, que és a la meitat del campus, que la destinarem, sobretot una mica pels més peques, pels de primer, segon d'ESO, perquè us puguin trucar. Deixarem un espai del dia perquè us puguin trucar i explicar el bé que estan passant. I a part d'això, jo com a director tindré un mòbil 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, per urgències. Això sí que és molt important que us ho deixi clar. Aquell mòbil és d'urgències, no pot ser per qualsevol cosa molt personal, perquè si no perd el sentit. Ara, qualsevol urgència que tingueu, qualsevol preocupació que tingueu real, us donaran des de la Fundació el número i podeu contactar amb mi via WhatsApp, via trucada, quan vulgueu, les 24 hores al dia. Ja que no em deixi res. D'això crec que ja està. Autocars, que ja acabem. Els autocars, per començar, avui no tenim comandant de la Fundació, però la Fundació, amb aquest tema d'autocars, que és molt logístic, es comunicarà molt amb vosaltres per tema logístic, per hores, per ubicacions. Com podeu veure aquí, tenim fins demà, per si algú no ha contractat el servei, poder contractar el servei. Segur que mínim serem 2 autocars, perquè aquest any són moltíssims nens i nenes. I aquí posa la sortida aproximada, que serà les 2 o les 3 que quedarem a la federació, però la setmana d'abans, com també posa aquí, la Fundació us enviarà un mail amb tota la informació detallada. Per tant, els temes d'autocars no us preocupeu gaire, més enllà d'intentar reservar-ho si us interessa aquest servei, però a nivell d'informació podeu trucar a la FEDE, enviar mails a la FEDE, però els temes logístics la FEDE us enviarà mails. La tornada sortirà a les 12:30, això ja ho hem dit abans, amb l'arribada estimada a les 2:30 o a les 3 a la FEDE. Moltíssimes gràcies per l'atenció, per aquesta mitja horeta de reunió. Ara anem a intentar
resoldre el màxim de ràpid possible els dubtes i preguntes que tingueu, que m'hagi oblidat o que no m'hagi explicat bé. ¿Vale? I amb això ho tenim. Gràcies i anem a per les preguntes. Didac, usuari desconegut, ¿vale? No sé el nom. Vale. Posa, tindran accés a fonts d'aigua durant el dia? Sí, tenen els lavabos on poden accedir. A més, els donem una cantimplora el primer dia i llavors també es fa més fàcil perquè poden anar en qualsevol moment a beure aigua. O sigui, amb això vull dir que no és... O sigui, que el que ha dit el Didac de que poden anar a comprar les màquines l'ampolla d'aigua o el que sigui, és més per la nit perquè no s'hagin d'estar movent pel seminari per beure aigua. Però sí que durant el dia podran accedir. Una altra pregunta. De la Loli. A PortAventura tindran mòbil? Sí, a PortAventura tindran mòbil. Pel que m'ha explicat, que el control que tenim amb ells és a través del mòbil, ¿vale? Fem grups de WhatsApp la nit anterior, tots els nens tenen un grup de WhatsApp, ¿vale? Que estaran amb un monitor nostre, ¿vale? Amb un o amb dos, amb els seus monitors, ¿vale? Per poder tenir un contacte exhaustiu d'on estan constantment, per on es mouen, ¿vale? I sobretot per anar quedant a aquestes quedades que fem al migdia i a la tarda. Però sí, tindrem mòbil, sobretot pel tema de la gincama fotogràfica, i per poder tenir nosaltres un control. Vale, pregunta de la Marta. Al matí sempre anirà el mateix grup a la piscina a les 10 o es canviarà? Es canvia durant tota la setmana. Tant a la primera franja, que és entrenament-piscina, piscina-entrenament, com a la segona franja, que és competició-piscina, piscina-competició, durant tota la setmana passaran per tots els horaris. Al final, sí, serà rotatiu. Moure nosaltres també, però ja només amb grups d'entrenament i grups de competició és molt fàcil de muntar i durant la setmana faran meitat i meitat, més o menys. Després pregunta la Maribel el tema del menjar per celíacs. Bueno, sempre tenim en compte les intoleràncies i això també cuina estan molt a sobre. A nivell logístic, normalment el que fem, el que sempre hem fet és que els que tenen alguna intolerància o al·lèrgies passen els primers i així també ho tenen més controlat. I, no sé si has d'afegir alguna cosa més, Didac. Sí, que és important la comunicació dels nens i nenes amb l'afició, ¿vale? L'afició, sí, que és serà la seva mami en aquest sentit, s'encarrega molt de les intoleràncies, de les al·lèrgies, ¿vale? I l'afició és la que té un contacte constant amb la cuina. Llavors, és la que sap el menú abans d'hora, ¿vale? Llavors és molt important que només arribar, el que m'ha explicat a la finestra de l'afició, que li puguem dir aquelles al·lèrgies i intoleràncies que tenim. I la veritat és que la cuina en els últims anys, com a societat hem avançat molt en això, al seminari també, i no tenim cap problema cap any amb aquestes coses. Pregunta del Joan. L'adreça del seminari pels que anem amb cotxe? Perdona? L'adreça del seminari pels que van en cotxe. Això surt a la web. A la web. No la sé exactament, però surt a la web on heu inscrit a la web de la Fundació, on heu inscrit els nens i nenes. Aquí surt tota la ubicació. Sí, després també pregunten si és fàcil aparcar pel dia que els deixen o els venen a buscar. Hi ha un espai reservat pels cotxes, ¿vale? Sí que és cert, i en aquestes encara no ens hem vist encara, que aquest any som 250 famílies, ¿vale? Evidentment hi ha moltes que no ocupen espai perquè van i venen amb autocar, però no sé com se'ns quedarà aquest espai. De moment, jo els anys que he anat, hi ha espai tant dins com fora perquè la gent pugui deixar el cotxe, veure l'entrenament, sobretot l'últim dia, i després sortir. No voldria tirar-me a la piscina, però potser aquest any anem una mica més justos, però sí que hi ha espai tant dins com fora. Pregunta la Sandra, cal sac de dormir o només llençols i coixinera? El que consideri. Amb llençols i coixinera anem sobrats. Però si algú vol sac, a comoditat.
Vale, hi ha un formulari per posar el tema de la medicació o ho podem posar en el full quan arribem allà? Estaria molt bé que vinguéssiu amb el full preparat, vale? De qualsevol intolerància, medicació i tal, i que només sigui anar a la finestra de l'afisio, donar-li, ella ho apunta i ja està. Si en cas d'emergència o un descuido o alguna cosa, no passa res, allà ho solucionaríem, no serà un problema. Però tot el que puguem portar preparats les famílies si aneu allà o els nens i nenes si van en autocar, seria feina feta. Vale, pregunta del David si les màquines accepten pagament amb targeta. Jo recordo que algunes sí, però és cert que a vegades no funciona, llavors sempre es recomana portar-ho en efectiu. No sé fins a quin punt. Després pregunten si per esmorzar hi ha opció de llet d'avena o de soja. Sí, si ho tenen en compte. Si podem repetir l'hora de recollida de l'últim dia. Sí. Tot i així, repeteixo que tota la informació una mica més logística i memorística que us hem donat us l'enviaran per mail. L'últim dia, a les 10:30, podem començar a entrar per veure l'exhibició. Vale? Obrirem les portes una miqueta abans, 10:20 o alguna cosa així, començarem a obrir portes perquè de 10:30 a 11:30 puguem veure l'entrenament que farem allà. Llavors, sobre les 12:15, finalitzarà el campus a nivell oficial. Després, entre les despedides, les fotos i tal, sempre fa una miqueta més llarg, però a nivell oficial és aquest. El que he de dir jo és aquest. Vale, per aquí pregunten que on està la informació per apuntar el seu fill a l'autocar. Penso que també estarà a la web, segurament. Sí, ara ho confirmem, però està a la web. I m'ha dit la Carla, que és la responsable de lo que és la fundació, que qualsevol dubte que tingueu, no dubteu o en trucar al número de la fundació o en escriure un mail, ¿vale? I us contesten al dia. ¿Vale? I si no és el dia, va tenir molta feina, però el dia següent. Però no us preocupeu, qualsevol cosa que tingueu a nivell logístic, autocars i tal, o de pagaments, que ja m'ha dit que avui, per exemple, han passat un pagament, per si fèiem alguna pregunta, que feu un mail i us contesten al moment. Després pregunten si els grups de les habitacions les fem nosaltres abans i quan arriben ja estan fetes o si les fem quan arriben els nens i les nenes. Excel·lent pregunta. És un tema que preocupa molt i aquest tema sí que l'entenc perfectament. Respectem al màxim, igual que us dic que a l'entreno ens agrada entrenar i intentar ajuntar per nivells o per coses útils, les habitacions respectem al màxim amb qui venen els nens. Cap nen i nena del campus es quedarà a una habitació on no conegui ningú. Impossible. A no ser que el nen i nena vingui sol i ho vulgui fer, Així, perfecte. Però si venen del mateix equip, si venen del mateix poble, ho organitzem perquè és impossible que estiguin sols. Vale? Potser si ve un equip de 8, en el pitjor dels casos, doncs potser fan 4 i 4, perquè no ho podem encabir, però a les habitacions aniran amb els seus amics i amigues durant tota la setmana. Això us ho podem assegurar, que és un tema bastant important per a ells i ho entenc. Sí. La Montse pregunta que si té tractament temporal de medicació, ha de portar l'autorització? Estaria bé perquè ho facilita tot. Si no, amb l'afisio ho podem parlar i fer igual, però tot el que sigui papers i coses que ho demostrin, molt millor a nivell legal per tot. Vale, demanen si pots tornar a posar la llista de material. Sí. La poso un moment. També pregunten, mentre ho poses, si donarem la motxilla petita, la cantimplora d'aigua i les samarretes tècniques com cada any. Sí, es dona el mateix material. Sí. El mòbil sí. Dos samarretes, motxilla, cantimplora i peto d'entreno, no? Sí, la reversible i la samarreta tècnica.
Després pregunten, bueno, si el mòbil se'ls deixa per la nit o no. Sí, el Didac ha explicat abans que sí que se'ls deixa una estona. També depèn una mica de com vagi el dia i de los responsables que siguin, si anem més, o sigui, bueno, una mica dependrà del timing, però sempre intentarem respectar aquesta estona de mòbil. Que quan s'hi ha cada habitació és diferent, llavors, bueno, hi ha habitacions de 8, hi ha habitacions de 4, no? Depèn una mica de l'habitació que hi hagi. Sí, tenim habitacions de 6 a 12. Hi ha habitacions de 12, hi ha habitacions de 6. Per això us dèiem que al final no aniran sols, ni molt menys, i intentem fer un Tetris allà amb el màxim que puguem, però sempre anirem acompanyats d'algun amic o amiga, segur. Vale, i última pregunta. Tindreu en compte posar els jugadors amb altres amics d'altres anys, no? Entenc que això és a nivell d'habitacions, per suposat. Vull dir, bueno, és que, de fet, el que fem és un filtre que van passant i ens van dient amb qui volen estar. Llavors nosaltres anem respectant aquest filtre, vale? I tenim a cada habitació apuntat el número de llits que tenim, llavors ho anem encabint així. Però ells ens diuen amb qui volen estar i, per tant, ho respectem al màxim. I el que explicava d'entrenaments, bueno, és una mica diferent. Al final són 4 entrenos a la setmana. Estarem d'acord que no és cap drama no estar amb el meu millor amic. I tot i així, si són de clubs similars i nivell similar, aniran al mateix grup d'entreno. Això no hi ha problema. Però no mirem tant la sociabilitat d'allò, el nivell d'amistat, sinó més el nivell de bàsquet. Vale, i bueno, de moment no hi ha cap pregunta més. No sé si algú té algun dubte. Pregunten si hi ha habitacions mixtes. No. Tenim passadissos de noies i passadissos de nois. Que, per cert, estem contentíssims perquè l'any passat vam fer el rècord de noies a un campus i aquest any l'hem superat. Així que el torn 3 és un campus super igualat entre nois i noies i això només té coses positives. Així que fins i tot a nivell de logística ens és molt fàcil separar entre nois i noies, que al final també ja tenen una edat i hem de respectar-ho. Vale, i demanen que recordis a quina hora és l'entrada el primer dia. Vale. El primer dia obrirem les portes a les 5. Vale? Però sí que és veritat que deixarem un marge entre 5 i 5:45 per fer aquesta gestió que us hem dit d'entrar, fer assistència a la finestra de la generació del meu fill o filla i si he de passar per l'afició, per medicaments o el que sigui, també. Vale? Obrim portes a les 5. Aquesta és bona. I pregunta la Cristina si han de portar l'autorització signada o si l'envien per correu, per mail. Autorització? Quina o sigui, autorització? entenc que o física o per correu. Sí, qualsevol. Si la tenim al correu, ja és lo segur. Ara, si pot ser per correu i després tenir-la allà aquell dia, doncs és genial. Però bueno, tenint-la allà, física, per ensenyar-li a l'afició, ja ho tenim. Vale, i penso que serà de les últimes preguntes. Didac posa que si la informació que, bueno, la informació que acabem de donar, si es penjarà o es compartirà el PowerPoint. Oh, molt bona pregunta perquè, a més ho ha dit la Carla, fallo meu que no us ho he dit, aquesta xerrada, aquesta reunió està gravada. Vale? Llavors us passaran l'enllaç d'aquesta reunió i la podeu veure, podreu anar directament al minut aquell que us interessa. Vale? Així que el PowerPoint i aquesta reunió estarà gravada perquè el pugueu veure quan vulgueu. Vale? I ara que recordo que he tornat a posar el tema del material necessari, doncs mira, ens anirà bé per si l'hem de tornar a repassar. Vale, la Sílvia pregunta si han de portar targeta sanitària. Jo crec que sí. Quan us inscriviu al campus i us envien el mail com que ja esteu, crec que ho posa, ¿vale? Però sí, targeta sanitària, crec que ens fan una fotocòpia.
m'informaré, però amb la fotocòpia, amb el que us demanen, amb la fotocòpia ja podem gestionar nosaltres qualsevol accident o el que sigui allà mateix. Vale, jo penso que no hi ha... Podem fer només, nosaltres al final de la reunió, Dídac, podem fer-vos una consulta personal, sisplau? Sí, abans de que... Vale, gràcies. Doncs ens quedem al final. Gràcies. Vale. Pues... Bueno, pregunten si han de portar el DNI. Jo penso que, bueno, el mateix, no? Que la targeta sanitària. Sí, és que aquestes d'allò no les sé ben bé, saps? Jo crec que sí, però és informació que us han de passar segur, perquè... Però bueno, evidentment, que tinguin allà el seminari, el DNI, sí, jo us diria que sí, sense parlar amb cara us diria que sí, perquè ho facilita tot, ¿vale? Tant la targeta sanitària com el DNI, al final són estris que només sumen, ¿vale? I que és molt fàcil de portar. Sí, jo crec que en fotocòpia ja val. Sí, la Mònica posa que l'any passat demanàvem fotocòpia. Perfecte, llavors. Vale. Doncs no sé, penso que ja no hi ha cap pregunta més, Dídac. Perfecte. Doncs una vegada més, moltíssimes gràcies, família. Ens veiem super aviat, que ja queda res. Imagino que els vostres fills i filles ja estan amb ganes, nosaltres també, no us ho imagineu. Així que gràcies a tots i a totes i qualsevol cosa que tingueu, mail o trucada a la Funda, ¿vale? Que estaran encantats de rebre les vostres preguntes. Moltíssimes gràcies i ens veiem aviat. Vagi bé. Que vagi bé.